Així han sonat les primeres notes del Festival de Música de Cardedeu. La cantant Judith Niederman ha estat l'encarregada de donar el tret de sortida a la 16a edició del festival, enguany marcada per l'aniversari dels 100 anys dels organitzadors, l'agrupació coral cardedeuenca. Home, que sigui el 16è any d'un festival ja és molt bon senyal, perquè vol dir que té molt bona salut i que deu haver-hi gent amb moltes ganes i molt implicada amb la vida cultural del poble com perquè això sigui possible cada any. I a mi ja venir a cantar perquè gent així m'ha trucat ja està molt bé. Després, que la coral faci 100 anys em sembla bestial. Clar, no hi ha ningú que comencés a la coral i que estigui viu. O sigui, és molt fort. I jo porto una coral a Vilassar i només fa un any que anem, però ja estic vivint aquesta sensació de grup i, ostres, doncs 100 anys és molt. I que ho celebrin amb el festival i que m'hagin triat a mi per obrir-lo, doncs jo què sé, molt agraïda. Perquè tampoc, vull dir que Cardedeu, sempre he tingut bon feedback, però no tinc cap enllaç directe de res, ni tinc cap familiar d'aquí ni res. Però no sé, s'està creant com aquest vincle molt especial, la gent supermaca, tothom molt entregat. O sigui, crec que sou un poble amb gent molt entregada a que funcionin les coses i que tingui vidilla, no? Això és bàsic per un poble, perquè et dius, Cardedeu, ah, sí, és on hi ha tota aquella gent. I la gent fa el poble, o sigui que fantàstic. Niederman ha presentat el seu primer disc en solitari davant un auditori gairebé ple, un àlbum amb cançons personals dedicades als avis o a la seva germana. A principis de l'any vinent té previst presentar el seu segon àlbum.